Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia té un problema amb els denominats reequilibris dels pàrquings municipals. El PP de Gandia presenta el 28M una llista renovada liderada per Juan Carlos Moragues. Parlem del sistema que s'adoptava quan, en el seu moment, es construïren els pàrquings municipals de Gandia, una fórmula que s'establia per a garantir l'explotació de les instal·lacions soterrades, donat que l'empresa adjudicatària rebia una compensació si el servei era deficitari. Eixa compensació o reequilibri s'ha convertit en un veritable problema per a les arques municipals, un assumpte que és imprescindible solucionar de forma definitiva de cara a la propera legislatura. Una recent sentència judicial obliga al consistori Gandia a pagar una part d'estos famosos reequilibris del pàrquing de la República Argentina que no havien sigut atesos, a més dels interessos de demora, el que suma prop de 400.000 euros, que aniran a càrrec dels 25 milions d'euros que té el consistori Gandia com a estalvis o remanent de tesoreria. El responsable d'aparcaments municipals de Gandia, el socialista Salvador Gregori, ha assegurat que l'actual govern local ha lluitat per aconseguir un pagament més just i que no siga tan gravós per al consistori. I és que l'actual sistema obliga a aplicar un reequilibri del 3,5% de l'IPC tots els anys, amb independència de que aquest any fora negatiu. Gandia ha ampliat l'espai dels Ullals amb més parcel·les i el nou parc de les Diades. Es tracta d'un terreny d'una hectàrea i mitja, molt degradat perquè en el seu dia fou la zona on s'abocava el fem de Gandia. I ara allí s'han plantat al voltant de 75 arbres per a fer ombra i s'ha recreat una xicoteta muntanya. A més, en la part que connecta amb l'Alqueria del Duc, s'ha habilitat un nou aparcament per a les festes de Pasqua, unes places que sumen a les ja existents. El Departament de Gestió Responsable del Territori també ha adquirit 4 noves parcel·les dins del Pla d'Ampliació del Parc de Ullals i de Regeneració del seu entorn, que preveu duplicar la superfície en els propers anys, com ha indicat la vicealcaldessa de Gandia, Alicia Izquierdo. La restauració de la parcel·la, la veritat és que ha quedat magnífica. Sabeu que era un espai on durant molts anys també s'havien acopiat allí els contenidors que estaven trencats o que tenien, i clar, quedava, tu anaves per un paratge, per un espai protegit, per una zona molt bonica, i de sobte topaves pues, amb una parcel·la que estava un poc pues, degradada i amb un aspecte malament. Per tant, tot això s'ha netejat, s'han plantat molts arbres, encara falta un poquet de mobiliari. Per cert, des de l'Ajuntament de Gandia s'ha demanat a la ciutadania que es desplaçarà a les zones verdes per a passar estos dies de Pasqua la màxima precaució per a evitar així el perill dels incendis forestals, a més de responsabilitat per a tindre cura dels nostres entorns naturals. Es recorda més que està prohibit fer foc, al igual que les cremes agrícoles. La zona del paratge del Parpallo Borrell i altres zones, sobretot dels parcs i jardins de la ciutat de Gandia, perquè la gent pues, va a menjar-se la mona i la gent va a passar el dia i la gent sol estar present. Per tant, augmentem també tot el que seria la vigilància de la guarderia rural pel tema de totes les zones de gran afluència i en aquest cas en l'Alqueria o els Ullals de la Marjal pues, es fa un circuit tancat d'accés i d'eixida. Els dies festius de Setmana Santa arriben amb propostes per als més joves a Gandia. Activitats alternatives organitzades tant pel Departament Municipal de Joventut com pel Consell dels Joves amb un complet programa. Moltes d'aquestes activitats són suggeriments dels corresponsals, que són els qui recullen les idees i propostes de la joventut. La regidora de Joventut, Lídia Morant, ha explicat que hi ha diversos plans per a aquests dies, entre els quals ha destacat la jornada de convivència per a dilluns que ve i les activitats lúdiques del dimarts dia 11. La sessió de jocs de taula es desenvoluparà en l'Espai Jove i han sigut els propis corresponsals els qui els han triat. Els joves de la nostra ciutat ens requerien també programar alguna activitat en aquests dies de festa, que a més molts d'ells també tenen vacances en l'institut o en els cicles formatius que tenen.
Y bueno, desde el Espai Jove, el que s'ha preparat és una jornada de jocs de taula en dimarts de matí, on obrirem l'Espai Jove que tenim a la plaça del Tirant. Va ser també una proposta que va néixer dels corresponsals juvenils. Per part seua, des del Consell dels Joves, el president Salva Tamarit i la tresorera Sara Gil han animat a joves i no tan joves a participar de la seua festa. El dilluns, aquells que ho desitgen podran acudir a l'Alqueria a la Borde per a una torra, ja que el Consell dels Joves habilitarà l'espai amb taules i cadires. Això sí, serà cada assistent qui porta els seus productes, encara que abans han d'inscriure's. Nosaltres posem les caires, les taules i tot, i simplement pues, teniu que vindre, portar la carn i la vostra pica que vulgueu. Nosaltres pues, reservem les taules i ja està. A la nit, vespre de nit, farem una Border Nights, que ja tinguem futbolins, diana, tinguem de tot. Per a gaudir un dilluns de Pasqua completament. I l'ho dit, vos esperem a tots. I farem el gran comboi de Pasqua. El Partit Popular de Gandia ja ha tancat definitivament la candidatura electoral que encapçala Juan Carlos Moragues. Un equip de 25 persones i altres 3 més com a suplents que han definit com una llista renovadora i enfocada a la gestió per aconseguir l'alcaldia. Un total de 8 cares noves figuren entre els 13 primers llocs de la llista electoral, formada per 15 dones i 13 homes. Els noms ja coneguts de Marc Beltrán, Ximo Mas, Víctor Soler, Cristina Moreno, Vicent Gregori, entre altres, se sumen els actuals regidors Guillermo Barber i Mari Carmen Vidal, que seran els números 9 i 11, respectivament. Aquesta llista s'afigen l'empresari David Pardo, la presidenta de les mestresses de casa, Eva Bataller. A més, Moragues compta amb persones vinculades històricament al PP, com Ramon Bertó, que ocuparà el lloc d'honor el 25, Emi Climent, que serà el número 24, Luisa Laporta en el 22 o Salvador Soler com a número 20. Fem una connexió intergeneracional entre l'època de Sae de Juano i la meva candidatura, el meu equip, en la qual tinc en compte tot, persones joves, dones, perfils professionals, dissenyar per a governar Gandia, en gran capacitat de gestió i en, sobretot, molta il·lusió i passió per aquesta ciutat. Un equip que aspira a liderar la ciutat a partir del pròxim 28 de maig per acabar amb molts anys de govern socialista. Juan Carlos Moragues considera que ara és el moment que hi hagi alternança política. Gandia, de 40 anys, porta 36 anys governant el mateix partit polític, que és el Partit Socialista. I això no és bo per una ciutat. Per què? Perquè quan porta tants anys el mateix partit polític es generen disfuncions, es produeixen una política clientelista, una xarxa de persones afins i que te vagin en càrrec al pressupost. Entre les absències més destacades, els actuals regidors Daniel Martí, Gemma García i Toni Abad. Ahir, dimecres sant, sí que va poder ser i va transcorrer tot segons el que estava previst. La Germandat del Davallament va celebrar el seu viacrucis penitencial en el Grau de Gandia amb la imatge del Crist de la nit, que esta vegada s'hi va poder realitzar el gir en el nou espai, el recentment remodelat Pont de Sant Nicolau. L'any passat no va poder ser perquè la pluja va suspendre este viacrucis. Va eixir des de l'església de Sant Nicolau amb la companyia de l'agrupació musical de la pròpia Germandat del Davallament. Després del recorregut per alguns carrers del districte marítim, en tornar cap a l'església i sobre el pont, es va produir el gir del Crist de la nit per a seguir cap al temple mirant al poble. En aquest moment, la banda interpretava el concert d'Aranjuez. Moltíssimes gràcies a tots, als portadors, a la gent que ens ha acompanyat, per supost a la banda de música, a tots i cadascun de la gent que ha participat. Ha sigut una nit de recolliment, però amb molta gent acompanyant-nos, tant al carrer com als balcons, i solament dir moltíssimes gràcies i estic eternament agraïda per aquesta nit. Un via crucis molt emotiu, perquè per mi el més... Cada un és d'una manera, però jo el més emotiu és el viacrucis perquè és íntim d'uno va en els seus pensaments, en les seues misèries i en les seues glòries de la vida, perquè demà la professor tot és una alegria, donar caramelos i el divendres més de lo mismo. Però avui és un dia de recolliment per a una persona, per a elles soles, i elles seus pensaments. Van ser moltes les persones que van voler acompanyar els confrares durant l'itinerari del viacrucis. El podran veure en el programa Som Setmana Santa d'esta mateixa nit de dijous sant a partir de les 21:30 hores amb les imatges del Via Crucis des del principi fins al final i entrevistes amb alguns dels seus protagonistes. De grau.
Gandia es prepara per a viure els dies grans de la Setmana Santa i a aquesta casa realitzarem un ampli desplegament humà i tècnic per a retransmetre'ls en directe els actes més emblemàtics. Des de les 19 hores del divendres sant, els oferirem en directe en Telesafor la solemne processó del Sant Soterrament, organitzada per la Junta Major de Germandats de la Setmana Santa de Gandia, en la qual participen totes les confraries de la ciutat. Les 18 germandats partiran el seu recorregut des del carrer Sant Francesc de Borja per acabar en la plaça Major. Però aquest no és l'únic acte que podran seguir en directe per Telesafor. El dissabte, a partir de les 12:30, podran veure la representació de la Visitatio Sepulcri. Els encarregats de la representació seran un any més les veus de l'Orfeo Borja, dirigits per Jesús Cantos, els qui posen en escena aquest acte sacramental que en 1550 el quart duc de Gandia, Francesc de Borja, va institucionalitzar a la ciutat. I finalment, diumenge, es retransmetrem el glorioso encontre entre la Verge de la Soledat i el Crist Ressuscitat des de les 10:30 del matí, un acte en el que participen totes les germandats i que acaba, com ja sabem, amb el tradicional llançament a l'aire de milers de caramels com a símbol de l'alegria per la resurrecció de Jesucrist. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.